El bus express de la Vall del Tenes, que uneix els pobles d'aquesta zona amb la comarca, de la comarca amb Barcelona, ha guanyat dues noves expedicions diàries. Els dos nous viatges es faran a primera hora del matí. Així s'incorpora un nou autobús a les 7 i 5 del matí en direcció a Barcelona i un altre que sortirà de la ciutat comtal a les 8 en punt del matí cap a la Vall del Congost. L'augment de la freqüència d'autobusos és una conseqüència de l'increment de la demanda. Les noves expedicions començaran a funcionar a partir del proper dilluns 3 de març. La línia d'autobusos E7, que depèn del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, es va posar en marxa al setembre adaptant l'antiga línia d'autobusos express. Des d'aleshores, no ha parat de guanyar usuaris.